Riberes al Parlament. Bon dia, Montserrat. Primer s'ha interrogat Fausto Ferrero i després Bartomeu Cursac. Què han dit? Sí, avui matí s'han produït les primeres compareixences de les 50 previstes en el marc de la comissió d'investigació de l'Hospital de Son Espases i que comprenen dos governs diferents. L'empresari Fausto Ferrero ha estat el primer citat avui matí, ha arribat 5 minuts tard acompanyat pel seu misser i ha assegurat no haver tingut informació privilegiada per comprar uns terrenys propers a Son Espases. També ha dit no recordar a qui va comprar aquests terrenys i quin preu va pagar. Sí que recorda la xifra, la quantitat pagada per uns altres terrenys propers a Son Espases, l'empresari Bartomeu Cursac, una xifra que ascendeix a 13 milions i mig d'euros. Cursac també ha negat haver tingut informació privilegiada i ha assegurat que per ell aquesta compra no ha estat un bon negoci. Hace 20 y pico de años, tengo 73 años y a veces tengo un poco de Alzheimer, pero tampoco lo sé. Aquesta és una de les respostes més repetides durant de la seva compareixença al Parlament. L'empresari de la construcció, Fausto Ferrero, no recorda quan va pagar pels terrenys adquirits a 2 quilòmetres de Son Espases, ni tampoc a qui els va comprar. El que s'hi ha negat és haver-se beneficiat de la construcció del nou hospital de referència i de rebre informació privilegiada. Y no tienen nada que ver con lo de Son Espases, ni tenía información privilegiada de Son Espases, ni sabía nada de Son Espases, pues yo lo que me extrañó es que en la prensa el otro día volviera a salir mi nombre con esto, y no sabía de qué me hablaban. Ferrero és propietari d'una finca rústica de 80.000 metres quadrats que actualment està en venda per 400.000 euros. També ha negat tenir coneixement del sopar que suposadament es va decidir la construcció del centre sanitari als terrenys actuals. Qui també s'ha desvinculat d'aquesta operació és Bartomeu Cursac. Cursac també va adquirir una propietat als encontorns de Son Espases. Diu que ho va fer perquè va pensar que el creixement de la ciutat continuaria per la zona. Usted en el momento de la compraventa hubiera tenido un hado que se le aparecía y dijera: mira, esto será rústico, de aquí 20 años seguirá siendo rústico. ¿Lo había comprado usted por ese precio? Por supuesto que no, no hay ninguna duda que no. Yo no la compré para sembrar patates, que compré porque pensé que iba a crecer Palma por ahí. A través d'aquest escrit, el missat de l'exregidor d'Urbanisme de Palma, Javier Rodrigo de Santos, comunica a la Cambra Autonòmica que finalment el seu client compareixerà personalment demà en comissió, després de rebre autorització de la justícia per traslladar-se de Burgos a Palma. El missat de l'exconseller de Turisme, Miquel Nadal, també ha avançat que la intenció del seu defensat es declara demà també en espera, però, de rebre el permís d'institucions penitenciàries per la seva excarcel·lació. Avui també estava citat un tercer empresari, Mateu Sastre, que finalment no ha comparegut. Per tant, ara s'activa un procediment que pot acabar amb un delicte de desobediència. D'altra banda, els grups de l'oposició han criticat la falta de concreció d'algunes respostes dels testimonis i han assegurat que amb aquestes compareixences queda demostrat que l'Ajuntament de Palma va adquirir els terrenys per construir l'Hospital de Son Espases amb un sobrecost. Per contra, el grup popular ha assegurat que els testimonis d'avui, amb el seu testimoni, han demostrat que no hi va haver cap conspiració. Saben que un empresari que té molta experiència en les compraventes de finques i de promocions urbanístiques està disposat a vendre la seva finca per 5 euros metre quadrat a preu de l'any 2014 o 2015. Recordar que l'Ajuntament va fer una compra de sòl rústic l'any 2003 per un valor de 27 euros metre quadrat. L'administració no tenia que fer negocis. L'administració tenia que haver pagat un preu cercano al que pagó el senyor Ferrero, que era uns 5, 6, 7 euros aproximadament el metre quadrado y 97 como se pagó. Bueno, creo que ha quedado patente en sus dos comparecencias que esa teoría de la conspiración de pelotazos y de recalificación y tal, pues aquí no asistió ni pelotazo ni recalificación. Ellos mismos han dicho que incluso no volverían a hacer esta operación que hicieron de compra. Los terrenos eran rústicos, siguen siendo rústicos, según han explicado ellos. Demà està previst que compareguin l'exbalesa de Palma, Catalina Siré, l'exregidor d'Urbanisme, Javier Rodrigo de Santos, l'exconseller insular de Territori, Gabriel Vicens, l'exvicepresident del Consell, Miquel Nadal. D'altra banda, l'empresari Juan Miguel Villarmir està citat el proper 27 de gener i en aquests moments la mesa està decidint quin altre dia torna a citar l'empresari madrileny Florentino Pérez.